A banda de les facetes d'artista i col·leccionista, Joan Abelló va ser un gran viatger. La inquietud per viatjar i conèixer món va acompanyar-lo al llarg de la seva vida. A la voluntat d'atrapar amb el seu art els nous paratges que descobria, s'hi ha de sumar l'afany de conèixer i de col·leccionar objectes dels llocs més remots. Fruit d'això, el museu disposa d'una col·lecció de diferents cultures del món molt nombrosa i variada, sobretot de peces procedents d'Àsia i d'Àfrica. D'aquest últim continent, el museu posseeix un conjunt d'exemplars que es poden visitar a la casa del pintor, tot i que el gruix principal encara es troba al taller de l'artista, la part de l'edifici que encara no ha estat museïtzada. Hi veiem peces d'Egipte, del Marroc i nombroses escultures i màscares africanes. La col·lecció inclou fins i tot un collaret de la tomba de Tutankamon, un regal del seu mestre Carles Pellicer. Un dels viatges més interessants a l'Àfrica va ser el que Abelló va fer a Costa d'Ivori, on va conèixer l'art de la cultura guerrer, un dels més insòlits de l'Àfrica, així com els de la societat Poro o la societat Guli. D'entre totes aquestes cultures, Abelló va recopilar objectes molt variats com ara màscares funeràries i estàtues que representen esperits malignes que li van cridar molt l'atenció. D'aquest apassionant viatge conservem també un important conjunt de dibuixos i material documental que ens permeten conèixer aquests fabulosos indrets a través dels ulls d'Abelló. Una altra de les mostres més riques de la col·lecció Abelló és la d'art asiàtic. Com va passar amb la majoria d'artistes moderns, Abelló va sentir una profunda admiració per l'art d'aquest continent. De fet, ell mateix bateja com una autèntica volta al món el viatge que va fer al Nepal, l'Índia, Tailàndia, Singapur i Indonèsia, el qual també va plasmar a les seves teles. Els objectes que allà hi trobà tenien un estil i una estètica molt similar a la modernista, motiu pel qual van cridar-li l'atenció com a bon col·leccionista de l'era postmodernista que era. Així, a la col·lecció Abelló podem trobar estatuària budista i hinduista, que inclou des de representacions de Buda o Bodhisattvas a relleus de Shiva o altres divinitats hindús, objectes rituals, encensers, jocs de te, ampolles de perfum, caixes de laca, llibres, bols tibetans, estampes japoneses, art tèxtil, campanes, ventalls, rellotges o rotlles escrits a tinta xinesa.